Els grups municipals de Convergència i Unió i Esquerra Republicana han aixecat la veu per mostrar la seva disconformitat respecte a la construcció de la nova biblioteca a l'antic edifici de Caixa Girona. Pel proper dia 24 s'han organitzat una xerrada informativa al CER i una concentració a la plaça de l'Ajuntament. Consideren que pels diners que costen no es fa la biblioteca que l'escala necessita. La biblioteca, que ja naixerà molt per sota de les expectatives que hauria de tenir, ens pertoca per una població de gairebé 10.000 habitants una biblioteca de 1.369 metres quadrats i resulta que la biblioteca que té projectada l'equip de govern en fa amb prou feines 500. Des de l'equip de govern s'han esgrimit motius econòmics, però això no ens acaba de convèncer perquè si es projectés una biblioteca amb els metres quadrats que ens pertoca per població, podríem disposar d'una subvenció de fins a un 50% del cost total de l'obra per part de la Generalitat i fins a un 25% per part de la Diputació. Això a part d'altres subvencions que ens hi podem acollir independentment o no que complim la normativa que estableix la Generalitat. A més, hem perdut molts diners amb tot aquest canvi d'idea que hi ha hagut per part de l'equip de govern, perquè per una banda hem perdut els diners que van ser molts, que es van destinar a la redacció del projecte de l'anterior biblioteca, que estava projectada al costat de la rectoria, i també s'han perdut subvencions que ja estaven atorgades i que ara com ara no se'n pot fer ús. A l'acte del dia 24, un usuari habitual de la biblioteca, en Lluís Colomeda, llegirà un manifest expressant els inconvenients de quedar-se a l'estiu sense biblioteca i dir la seva sobre els espais que s'estan construint, que explicava quedaran petits abans de començar. A mi em sembla que una població com l'Escala, que no només viu de sol i platja, no podia tancar la biblioteca tot l'estiu. M'imagino que hi ha altres maneres de solucionar aquest problema, no? S'hauria d'haver trobat una altra fórmula i estic convençut que si des de l'alcaldia s'hagués esmerçat més il·lusions i més ganes, evidentment que no hi hauria hagut la necessitat de tancar la biblioteca tot l'estiu, sabent que precisament els 2 mesos d'estiu són els mesos que la biblioteca rep més visites. Per l'equip de govern municipal, les queixes no són justificades i es creu que les gestions s'han fet correctament. A més, es treballa amb un projecte alternatiu a Can Masset. I ens sembla que va ser en el seu moment una opció la més adequada. En primer lloc, perquè al costat de l'església, un edifici amb més de 1.000 metres ens semblava que era un desencert, i així ho varen veure una gran majoria dels representants dels partits polítics, i també amb el tema de l'adquisició, hem adquirit un edifici nou. Per tant, nosaltres creiem, i ho creu la gran majoria dels regidors de l'Ajuntament, que hem fet una molt bona opció. Serà una biblioteca amb tots els avenços tècnics. Bàsicament les biblioteques d'avui dia no són tant contenidors de llibres com eren abans, sinó llocs de consulta, amb facilitats per la internet, i tot això la biblioteca actual ho assegura. El tema econòmic també és molt important. Estàvem davant d'un projecte de més de 2 milions d'euros i en aquest les obres d'adequació no arriben als 600.000 i per tant jo crec que es pot parlar de que perdem subvencions, però aquestes subvencions no arribaven ni al 30% del conjunt d'aquests 2 milions d'euros. Per tant, em penso que econòmicament estem fent una molt bona operació. I hi hauria finalment el tema que nosaltres diem fem aquesta biblioteca, però a més, si en tenim voluntat i en tenim ganes i ens veiem capaços, creiem que la futura biblioteca de l'Escala ha de ser a Can Maset. I no ens ho inventem ara, sinó que ho hem dit, ho hem explicat en el ple. Nosaltres tenim demanat per al Pla d'Obres i Serveis i concedit per al 2012 un espai que és l'adequat perquè la Generalitat ens pugui donar la subvenció de més de 1.000 metres, que és tot l'edifici antic de Can Maset. I aniria a terra i en allà podria ser la biblioteca, però jo crec amb un concepte més ampli, que seria un centre cultural on hi haguessin les entitats, per tant un hotel d'entitats, amb una bona sala a baix d'actes que permetés que la gent en pogués disposar, que ara no tenim, i un espai per biblioteca. Però no hem de... És a dir, tal com ho concep actualment la Generalitat, les biblioteques són molt més que estrictament el lloc de consulta de llibres.